back in Prussia with my hair so long in this nothingness we called love instead. Benvingudes a l'Esmorzar. Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant al Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc. Avui seran aproximadament uns 35 minuts, que és el que dura Cyclament de la Núria Graham. Hola, Núria, com estàs i què esmorzes? Molt bé. Moltes gràcies, perquè croissant. Ara me'l menjaré, és que encara no tinc gana. Jo intentaré menjar-me'l, però sempre passa que anem avançant amb el disc. Jo he fet caixalada ja per això un cas, o sigui, jo he anat per feina que tenia una gana ja. Molt ben fet, molt ben fet. Bueno, estem escoltant el teu últim disc, és un superhonor que hagis vingut, i la primera pregunta que tenim per tu és quan et vas adonar de que Cyclament era un disc cíclic? Bastant tard, com tot sempre. Me n'adono de les coses molt tard. Això era abans d'entrar a l'estudi, quan estava he fet 50.000 llistes. La meva vida són llistes que no s'acaben mai, etc. I quan vaig tenir les dues pròxides, però eren com un cap i cua de Waterway, d'un tema. Que és el penúltim Waterway. Sí, no era com el cap i cua de tot el disc, però després vaig dir, espera't un moment. I fent una llista dic, pròxida 1, tal, no sé què, va ser com per escrit i vaig dir, em vaig il·luminar, vaig començar a fer uns cercles i vaig dir, vale, ara ja el disco ja està fet. I quan feia que estava escrit? Com Pròxida, Waterway, Pròxida... Fa temps que anava jugant amb lo de Pròxida, tenia altres cançons que es deien Pròxida des de fa 2 o 3 anys, o més. Però això va ser, mira, la mateixa època de Catalyst. Catalyst, Waterway i els Pròxides són com unes cançons que són cosines. I les feies totes juntes? Les tocaves totes juntes quan les tocaves? Sí, les vaig gravar de fet en el mateix projecte, aquestes 4, sí. Que guai! Sí, el mateix d'allò del lògic. I llavors, com vas relacionar-les amb la resta del disc? No ho sé, es van ajuntar soles. Sí, tio, es van ajuntar soles perquè... O sigui, de temes en faig molts, però que després tinguin com un sentit i s'ajuntin els uns amb els altres, això ja és com una cosa que quasi bé no controlo, saps? Perquè per qui no ho sàpiga, la primera i l'última cançó es diuen Pròxida 1 i Pròxida 2 i la melodia i la lletra és igual, el que canvia potser és la música que els acompanya. I llavors et volia preguntar si la música, què t'aporta cada tema perquè una sigui la primera i l'altra l'última? Saps? Vull dir, quines textures diferents aporten i t'ha interessat una ficar-la la primera i l'última o és atzerós? Sí, la cosa del Pròxida 2 és que és la mateixa melodia, canvia alguna de la lletra, però són els acords estan girats, en comptes el primer és el segon i el segon és el primer. Ja està, és això? Sí, val. Més o menys, és que ara no recordo molt bé la instrumentació, si està més o menys és el mateix. La segona és com... És molt diferent, perquè la primera hi ha com la veu octavada, és com més com d'obertura, i l'última és com, després de tot això, ja és com que la barca està marxant i estàs ja... És el mateix, però no és el mateix. No ho sé com explicar-ho. Com un comiat. Sí, exacte. Marc, està acabant-se de Catalyst i n'hem preguntat de Catalyst. És que sempre em passa el mateix, de sobte. Fot-li, perquè la meva pregunta... Bueno, jo de fet volia preguntar-te per la lletra, perquè, o sigui, a mi el concepte de catalitzador m'obsessiona, m'encanta, tant com literalment com en el sentit figurat, i pensava, vale, què és per la Núria, en realitat, de Catalyst? Mira, aquesta cançó la vaig escriure d'una parrafada, sempre anava jugant amb aquests acords, perquè és un vici tocar aquests acords. Totalment, eh? És com, per l'orella estava també. Viciada. Com un mantra, no? Com que sí. Entres en el bucle i mola. Sí. I la lletra em va sortir després vaig sortir de teràpia, que vam acabar amb no sé quina conclusió es va arribar aquell dia, però una mica com aquest paper de catalitzador que de vegades jo crec que tots fem, o a través de la música crec que és com una eina per catalitzar molt, no sé, com... Sí, les coses de vegades és com que estàs... Hi ha com... La música de vegades sembla que agafis com una... Hi ha com una nebulosa, una cosa, i la converteixes en alguna com palpable, però estàs intentant explicar una cosa que no ho és gens de palpable. I és una mica la sensació aquesta... Com ser un missatger, no? Una mica, sí, de fet parla una mica... Aquesta cançó és una mica això. I com... Ai, perdó, no et volia tallar. No, t'anava a dir que amb això que deies del vici d'aquests acords, com veu arribar a la conclusió que la percussió havia de ser... O sigui, què és exactament, no? Se sent com uns copets. Això són una caixa de galetes Fontaneda i la meva guitarra clàssica. En sèrio, com fent... Sí. Com tap, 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 tap. Sí, amb les ungles. Sí, això ho vaig gravar a casa així, no sé si ho vaig gravar amb un micro, un 57 allà. Oh, espera't!
Clar, quan ho estàvem mesclant era com, això ho hauríem de regravar, i jo era com, no, tio, és que què regravaré? El moment aquest de les galetes que estava a casa, és impossible regravar-ho, i s'ha quedat així. Que és... jo em pensava que que ho havies produït i havies fet les demos a casa, però no sabia que hi havia coses de les que tu havies gravat a casa que s'havien quedat. Gran part, sí. Menys les veus que les vaig fer quan ho estàvem mesclant, però tot l'altre, guitarres, pianos, les percussionetes aquestes, després sí que hi ha coses de l'estudi que és com els altres instruments que no toco jo. L'arreglo quan creix tot a l'estudi, però com la base és tota teva de la casa. Sí, Hòstia, la base surt de moments d'avorriment de què estic fent aquí sola, però no hi pensava. I després, clar, s'ha acabat quedant. Però en molts casos pensar, ja ho regravaré. Però mola molt més quan estàs... És genial, així. Clar, perquè no tens la pressió del moment. Queda com molt més orgànic i no... Però tu saps gravar-te bé. O sigui, és que jo sempre penso... O sigui, jo no em gravo, però crec que és perquè ja m'adelanto i penso no em gravaré bé. Rotllo, tiro amb les notes del mòbil, no vaig a gravar-me perquè segur que ho faig malament. Jo últimament també estic fent servir molt les notes del mòbil, però perquè crec que són dues eines diferents. Una cosa, per composar i tenir idees, no obro mai un projecte ni em poso a produir, perquè després me'n vaig per les rames i no estic anant a fer la cançó. La idea, diguéssim, baixant a terra. Sí, va ser tot un exercici ficar-me allà, com jo sóc una mica patata amb l'ordinador i col·locant micros, vull dir, hi ha pianos que estan gravats amb un micro que després vaig dir, però si està mirant a Cancún. Però s'han quedat així, el meu tècnic, en Jordi Mora, és un sant, saps? I ho ha fet sonar tot increïble. Però vull dir que si em sé gravar, no em sé gravar, però ho he fet. O sigui que potser sí que en sé. És que al final ja de vegades ens sentim molt limitats. Jo m'hi sento cada dia, joder, les meves limitacions són com una llosa, però després penso, però si ho he fet, saps? És que... Però se m'oblida. Saps gravar-te, la conclusió és que saps gravar-te. Aquí està la demostració. Bueno, la conclusió... Si ho vols fer, ho fas. I ja ho trobes la manera. Jo, vull dir, ja et dic, és que m'hauria de veure fent talls, rotllo, això com es talla, buscant un tutorial a YouTube, però és que soc molt... Vull dir que soc molt limitada, però es pot fer amb un gran tècnic al costat. Que després tu facis una guai. Però és que jo penso, això és super inspirador, perquè al final, o sigui, per fer una cosa el que has és de voler fer-ho, i després, doncs, bueno, ja vas trobant la manera, i vull dir, al final sonarà a aquell moment de la teva vida, i està fantàstic. Bueno. Sí, absolutament. Ara estem escoltant Llegits Me de Goldfish, i aquí en una entrevista vaig llegir que deies que aquesta melodia, aquesta història, feia molt que la tenies com en el cap, i fins ara no l'havies pogut com transformar en una cançó. Això com ha estat una mica? Em semblava bastant curiosa aquesta idea, no sé si la vols explicar una mica més. Sí, això em passa amb moltes cançons, que... O sigui, hi ha diverses maneres de que em surten els temes. De vegades és de cop, que això passa un cop cada 6 anys, dic, m'ha sortit un tema de cop. Loteria, no? Però en aquest cas eren uns acords que feia... fa 6 anys o així que els tenia. I hi havia com una part de la lletra, la melodia, i just quan ja tenia pràcticament totes les maquetes fetes o ja estava gravant a casa, va aparèixer aquest tema. Vaig escriure-lo de Yes, It's Me de Goldfish, que és una mica de vegades, és només una frase que et fa agafar. Dius una frase i dius, hòstia, això té com un ganxo, i és el que em va com... Vaig començar a activar d'aquest fil. I aquí és quan en Malcus, la meva parella, va fer com un ritme de bateria, que era per una altra cosa, i vaig dir, un moment, potser si canvio el camine d'aquesta cançó i el fico amb aquest camine, estava fet amb la guitarra, ho vaig portar al piano i de sobte la cançó es va fer sola. La melodia aquesta que sona al final també de les flautes és d'una maqueta que tenia de fa 8 anys, també al Lògic allà, com també gravada, i s'ha convertit tot en un tema, però eren 3 temes per separat, quasi. Hòstia. O sigui Això és una puta passada. I mola perquè va passar una mica amb la pressa del moment. Era gener, dic, hòstia, la setmana que ve vaig a l'estudi, haig de fer no sé què. Vull dir que és com... Em va aparèixer, però no és una cosa molt planejada. És que ara que dius això de la pressa, jo m'estic trobant... O sigui, tu, Núria, com portes lo dels deadlines? O sigui, et poses deadlines? No te'n poses? Perquè jo encara no sé com... No sé quina és la meva manera de treballar, no sé com treballo millor. Saps? Suposo que depèn de cada situació, però et volia preguntar com... Sents que treballes millor sota pressió o... Depèn. O sigui, quan és la meva pròpia pressió, vull dir, amb això em vaig ficar ja una mica el deadline de dir, hòstia, al gener començo a gravar a casa bé i al febrer vaig a l'estudi. I el fet de marcar-me una setmana concreta que havia d'entrar a l'estudi em va anar molt bé, perquè així em vaig com obligar a fer la feina, perquè si no poden passar mesos que estàs allà, vinga,
aquests deadlines sí que me'ls poso i és una cosa més interna també de... És com una mica, hi ha moments a la vida que dius ara m'apunto al gimnàs, he de fer-ho perquè no sé què. És una mica això de dir, vale, ara ho faig. M'està sonant una alarma que no sé parar, no passa res, ara pararà. És que és un Casio que no sé com es treu. Soc idiota. Bueno, perdona, ara marxarà. Després ho mirem, però no sé què estava dient, lo dels deadlines, això. Em va bé quan és intern, però quan és una mica una cosa externa, de que la gent organitza el teu calendari com hauria de ser dintre aquest món, i després aquí que ja no funcionen tan bé, saps? És com, tio, no sé, la cançó no és un xurro, el disco no es fa com... no funciona així. Crec que repetiré això que has dit com moltes vegades quan tingui el capítol gravat. Ja tens una resposta. Cada cop que m'estressi escoltaré a la jefa. Jo també m'ho escoltaré a mi mateixa perquè... Estem escoltant Poisonous Sunflower. I aquesta és una cançó que vas escriure... Just acaba d'acabar brutal. Bueno, som els millors. Hòstia, és una quin cançó que vas timing. escriure amb en Blake Mills, oi? Sí, la lletra l'ha escrit ell. La cançó és meva. La lletra sencera. Sí, o sigui, això és una cançó que jo tenia escrita, però com hem estat un temps sent... Bueno, pen pals no és la paraula, però ens intercanviaven mails i jo li passava alguna idea i el que fos. Aquesta cançó es deia Worse Than the Sunflower, no es deia Poisonous Sunflower. I al passar-li, ell va estar treballant amb la lletra i em va passar com un... Era com una versió resposta del que jo ja havia escrit i vaig dir, tio, no ho podies dir millor, em quedo amb la teva versió. I s'ha quedat així. Però és la meva cançó preferida, em sembla, del disc. Sí? Perquè és la que em sento... És com si no l'hagués fet jo. Bueno, que la lletra no l'he fet jo, però és la que em sento més meva. Perquè ve de com un... Té com una cosa que... Sí, no sé, com menys meva em sembla... És quan m'agrada més les coses, saps? Perquè dic, d'on ha sortit Com més això? universal, potser, no? Uà, però... Sí, no sé. És fort perquè sí que és com molt Núria. O sigui, en el meu cap és com molt Núria. Sí. De fet, fins ahir que no vaig posar-me com a fer recerca del pal, no vaig veure que no l'havies escrit. Jo no ho he Sí. pensat mai que no era una cançó teva, exacte. Sí, per això és una col·laboració molt poc forçada, no? Que surt de l'interès mutu i per això dic que aquesta lletra la podria haver escrit jo, m'ho expliques Clar. millor que jo. Clar. Però és una cançó, és que això és veritat, mai ho explico, però aquesta cançó també és una d'aquestes que fa 3 anys que tenia escrites amb la guitarra, precisament, i es deia Hit Blake Mills. Quan encara no parlàvem, és una cançó que dic, hòstia, això és super Blake Mills. En I la sèrio, tenia eh? guardada. Hòstia. I quan em va escriure un dia, diu, vols fer alguna cosa? Dic, mira, tinc aquest tema que es diu Hit Blake Mills, que si vols. I tot es va anar com, de sobte la vaig transportar al piano, però aquesta cançó escriu arrel de que ell aparegués i digui, hòstia, això ho puc transportar com en un puesto. Però és com un seguit de casualitats. Per això m'agrada tant aquest Que tema. guai. Jo tinc una cançó que es diu Núria Graham. Ja te la Pues passaré. mira, exacte, ja està. Ja te la passaré. Tens molts temes realment que són molt antics, perquè com estem parlant tens com moltes coses antigues. És un disc realment com que has anat recuperant moltes coses o com ha anat? Són de moments diferents. En realitat són dels últims 3 anys, bueno, últims 4 ja, perquè és que han passat els anys com molt ràpid. Però sí, estan com... Algunes idees les he rescatat, però en realitat està com tot... L'any 2021 és on vaig treure totes aquestes coses. Val, que jo penso, si potser una cançó que és molt més antiga, potser ara mateix la notes molt més llunyana. O no? És com... Ho trobo molt random, això. Sí, algunes cançons se m'envelleixen ràpid i altres, vull dir... És que el temps és molt estrany. Depèn d'algunes cançons et fan com dir, tio, què ha passat aquí, saps? És una cosa molt rara i també evolucionen molt amb el temps, no? En plan, les teves pròpies cançons. Com definiries com... Per exemple, hi ha una cançó en el disc, crec que encara no hem arribat, Disaster in Napoli, que deies que no... Hem llegit entrevistes on deies que era una cançó que no havia encaixat mai en altres discos anteriors, no? Llavors, com... O sigui, què és per tu la cohesió en un disc? Jo és que no tinc ni puta idea. O sigui... Jo tampoc. I ara parlaves, no, d'això de dir, no, aquesta cançó fa 3 anys que la tenia escrita, o Ja, he però és fet com... veritat, Disaster in Napoli també és molt antiga. No On sé és què estic com... dient. Ojo. Saps quina sensació tens a dins tu quan és com, vale, això té cohesió, això forma part d'un tot per mi, saps? Sí, jo crec que el Native and the Fields te'n vas adonant... És que és una mica... Té aquesta feina que és com terapèutica, però alhora també no estàs com mirant cap endintre, també estàs mirant molt cap en fora, no? I se t'apareixen coses i tu l'únic que pots fer és dir, bueno, doncs això no sé ara, per què se m'ha acudit ara allò de Disaster in Napoli? Doncs vaig a provar-ho, però no era intencional. El que passa és que després sí que hi havia allò de Proshi, de Disaster in Napoli, i dic, hosti, tot això és com, està com molt agafat a una època de la meva vida. Vull dir, fa 8 o 9 anys vaig anar a Nàpols per primera vegada, és on vaig tenir com un trencament sentimental, no sé què,
I no sé, doncs potser estic també com fent un repàs general de tots aquests últims anys de la meva vida, saps? No només aquell moment. O sigui que és que no en tinc ni idea, saps? Per què ha sortit tot això en aquest disco. Tant de bo ho puguis realment no ho explicar. saps, realment és una cosa com que et surt i ja està. I tampoc no t'ho planteges, realment. Que potser la gent li donarà més voltes, tu ho treus i... Voltes ja n'hi dono, però és que tampoc hi puc fer res. És una mica... M'ha sortit aquest disco, ja li puc donar les voltes que facin falta, que ja està fet, saps? És que... No, però és molt màgic, és molt màgic. I quan tu l'estaves produint a casa, o sigui, entenc que això, no? Que et guiaves molt del piano i de la percu, però en quin moment vas decidir com ho vestiries? Com va ser? Era més una qüestió de paleta de colors, vull dir, com que les cançons són qui manen. A última hora jo vaig estar pensant, aquí m'imagino com uns arranjaments, però no com allò, quartet de corda i ja està, sinó com una cosa com... En realitat jo aquest disco me l'imaginava superfuturista, però futurista com un concepte molt... O sigui, no instrumental, sinó com... No sé com explicar-ho, però de sensació. De fet, per mi és com algo com futurista. Però com un vaticini, vols dir? Com una distopia era com una... o una utopia rara. No sé. No ho sé, sí. O sigui, que és com un disc que sembla com molt nostàlgic, però en realitat tota l'estona intento mirar com cap al futur o cap al llum d'alguna manera. I aquí em va aparèixer com l'arpa, el fagot, perquè tenia ganes de jugar amb instruments nous. I aquí va aparèixer l'Helena Cànovas, que ella és compositora i també arranja. I li vaig passar com els meus arranjaments en MIDI, que feien molt riure, i després els van portar com a la realitat, a l'estudi. I vull dir que això ha sigut com... Això va ser a última hora, un mes i mig abans d'entrar a l'estudi. Jo tenia l'estudi com a agafar, però encara no sabia ni qui gravava què, saps? Era com, vinga, va. I després, pues, ja es va fer. És que jo he fet recerca dels instruments que vas utilitzar, hi ha bateria, contrabaix, saxo, flauta, arpa, cello, fagot, violins, violes, vull dir... I crec que és molt difícil en produccions actuals trobar discos que hi hagi quasi una orquestra darrere. Vull dir, tu vas tenir algun moment por de prendre aquesta decisió? Va ser una decisió que dius tu, va sortir molt natural? Venies a part d'un lloc que era molt de quartet, de típic indie, amb guitarra, baix, bateria i teclats. Com va ser una mica com aquesta decisió? Va haver un trencament? Va ser una decisió a poc, gradual? Sí, no crec que hi hagués cap trencament. Bueno, el trencament era extern, no? Que el món va canviar de sobte i també... Mira, no sé, em vaig trobar en un menjador tancada amb un piano, i que al final tot afecta. Però sí que jo crec que és més les ganes d'investigar, no? Vull dir que no vaig pensar si em feia por o no fer un disc, que òbviament era més complicat de portar al directe, o que potser molta gent diria, hòstia, trobo a faltar el Núria a la guitarra. No hi vaig pensar ni penso gaire, però perquè era una necessitat de, com un nen quan juga, de dir, uah, a veure, jo vull anar a l'estudi i veure com es graven unes cordes pel meu disco, o vull un fagot, una arpa, és com pura curiositat de... Dir, no soc una experta, saps, en fer arranjaments. Espero que d'aquí 40 anys en sàpiga més, però vull dir que era com simplement jugar fins a on pot portar les meves pròpies limitacions o no sé, les cançons que em surten cap on les podia portar. Però no estava molt premeditat de faré un disc ara com més orquestral. Perquè crec que tampoc no té molt de protagonisme cap instrument en si. Al final és com que la cançó ha acabat sent la protagonista, que això és com... Estic molt contenta, de fet. Tenia ganes com que fos un disc bastant cantat, no? De veu, la lletra... No ho sé, bueno, ara aquí sí que té com protagonisme les cordes. No, però sí que, bueno, trobo que al final, o sigui, sí, que les cançons estan... O sigui, que la protagonista és la cançó, jo crec... Bueno, jo també ho he viscut així quan he escoltat el disc, està clar. I de fet, amb això que deies, jo tenia apuntadet que et volia preguntar que quina posició ocupa per tu la veu o quina importància li dones? Melodia, lletra, com la veu com a tal en el teu procés? És que realment crec que és com un instrument més... Jo no em considero una cantant, però és que tampoc em considero una guitarrista o pianista. Em considero que xapurrejo una mica amb tot. És com que vaig agafant coses que em serveixen per no sé, per dir alguna cosa. És com un llenguatge, però sí que considero que els últims anys m'he fixat més amb les lletres. De la mateixa manera que experimento amb l'instrumentació, també he experimentat amb la lletra. Com en aquest disc estic tractant temes tan durs com la mort d'una persona propera, però llavors faig servir humor. Ha sigut com una manera també d'aprendre a escriure coses molt dures per mi, però de maneres com més críptiques, saps? I crec que la lletra és algo que he pres molt amb aquest disc i que estic continuant. He obert com una porta. Abans era com... Feia les lletres abans d'entrar a l'estudi, vinga... Era com més fresca. Que, bueno, al final anava amb la meva edat, saps? Era com, uah, ja mola.
I ara hi dono moltes més voltes. També, bueno, amb el que comentaves abans de... Vull dir, en el moment en el que una altra persona també col·labora en la lletra, suposo que també et fa com reflexionar-hi més enllà. Bueno, no ho sé. Se n'aprèn molt, Perquè jo sempre he estat molt sola en el procés, sobretot el de la composició, Bueno, escriure. també, jo crec que la penya que escrivim en anglès també ja ens passa això aquí, no? Suposo. També, aquesta és l'altra, no? Que el tema de les lletres aquí sempre s'ha obviat, no? Com, ai, la Núria, la noia jove que canta en anglès. I ja està. Però com un tio estic dient coses. No? Però ara no hi penso gaire sovint amb això. Per això que dius, el moment en què col·labores amb algú descobreixes moltes coses. De fet, aquests últims dies que estic a casa amb els meus pares i el meu pare, hem escrit una cançó junts, hem fet una lletra amb ell, que és una cosa que, mira, ja sé que ell també toca, he après d'ell a tocar la guitarra, però no ho havíem fet. I és molt bonic, perquè al final descobreixes coses de tu mateix també, saps? Quan estàs escrivint amb algú altre. Al final, la música no es tracta de fer, això és meu, no és una feina d'ego, és com anem a fer com el millor, no? I quan estàs amb algú a l'estudi, al final no dius, ens quedarem aquesta frase perquè és la meva, no? És com el millor, o no, el que té més sentit guanya, no? I això és la música en general. Vull dir, quan estàs fent música el que et preocupa és això, no que hagi sortit de tu, perquè en realitat el que surt de tu tampoc saps si t'ha sortit de tu del tot. No. O sigui que... Surt alguna cosa i dius, vale, això té sentit. Ho saps de seguida si té sentit. O sigui, jo trobo que a vegades amb algunes frases sí, però en canvi d'altres és com, necessito uns dies per saber si allò fa sentit. De vegades sí que ho saps, però és com qualsevol cosa, ja dius, vale, és això. És quan mira, aquesta cançó, la Beginnings of Things, em va sortir això i vaig dir, això és un tema. I ja n'estava segura en el moment. Ara hi ha coses que no. Que ara ja... Que les canvi. O sigui, si les fessis ara, les canviaries, creus? Però aquesta cançó també és com... Va ser com l'obertura de... Això ho vaig escriure a principis de la pandèmia. I va ser com una manera de dir, tio, no passa res, no ho sé. De buidar-te una mica, potser de... Sí, realment, és que una altra vegada no sé ben bé de què parlo. És brutal, o sigui, cap cançó saps... O sigui, jo no sé si podria, això m'agobiaria una mica, perquè jo també soc una persona com bastant quadriculada i fer un disc sencer i molts temes no sé què parlen, no sé si potser em donaria ansietat de mi mateix el pal, hòstia, què estic fent amb aquest disc, amb aquestes cançons. Sí, ja de vegades ja en tinc de Però ja et dic, és una mica... No hi puc fer res, ja està. No em tornaré mai una persona gaire organitzada i em fa por que si... O sigui, clar que tinc com mètodes i intento millorar. Però hi ha un punt que em fa por com saber massa què estic fent. No vull estar gaire al control. Jo crec que a més el guai, tothom treballa molt diferent. Cada artista que conec és que té una manera super diferent d'entendre la música. I per això és tan guai, perquè hi ha tantes coses diferents que estan passant. Que guai. Però em considero una persona perfeccionista, però entenc el perfeccionisme com una altra, no sé, com una cosa que em pilli treballant i ja pescaré alguna cosa, però no estic allà obsessionant-me amb una cançó com 20 hores. Em trobaràs al sofà dormint i esperant el moment, saps? Faig pregunta clàssica, que no hem fet cap encara. Si aquest disc fos un esmorzar, quin esmorzar seria? Ja hi vaig estar pensant i no se m'acudia res, Carlota, a mi. Ahir vaig estar pensant una mica. Ja, no ho vam comentar. Normalment ho posem en comú. Jo vaig pensar-ho i no... Hosti, és que estic esmorzant molt bé últimament. Esmorzo molt bé. Em faig un ice latte, em faig torrades amb el bocat, fico una mica de pepino, una mica de cilantro... Estic a tope amb els esmorzars. Doncs aquest disc és un esmorzar, jo crec que bastant... Me l'imagino com variat i bastant com... Bastanta fruita, verdura... espècies... Jo m'imagino el sol entrant per la finestra, això segur. Sí. L'esmorzar no importa. Cotxes, sense sentir cotxes. Aquest matí m'he despertat pels cotxes. Barna. M'imagino com... Sí, com el sol entrant per la finestra. En realitat és un disc molt de matí, Sí. Vull dir que jo funciono molt més bé els matins. Aquesta cosa que diu, no, els artistes sou gent molt nocturna, no? I dic, No. jo a les 10:30 ja m'estic adormint, però el matí és un moment molt bonic, com per... Hòstia, si pots arribar a una mica de quietud mental al matí, si ho aconsegueixes, saps? A no ser que ja al matí et llevis i estàs ja com... et vas enfonsant mirant l'Instagram. Mails, Sí, és com, no, per què? Per què ho he fet? Però si pots com... Hòstia, és molt guai, la llum del matí, et pots connectar molt amb el que acabes de somiar, saps? També. Mola molt això. O sigui que és un moment molt guai per escriure. De fet, és que la nostra altra pregunta clàssica, una és quin esmorzar seria, que bueno, no hem arribat a cap conclusió Hem com de teca. parlar de la llum. Però després, clar, és com, quina és la situació, quina diries que és la situació idònia per escoltar aquest disc?
Aquesta és com l'altra pregunta. El matí esmorzant. El matí esmorzant. Per què no? No ho sé. Sí. És que tothom ho pot rebre d'una manera superdiferent, no? No ho sé. Bueno, l'altre, o sigui, ho comentàvem, no?, que és un disc per realment escoltar i no fer cap altra cosa que escoltar-lo. Aviam, que tots haurien de ser així, no? Però vull dir que és un disc amb el que jo realment he connectat molt més en el moment en el que he parat quieta. Que no és que t'acompanyi, sinó és un disc que tu has d'acompanyar una mica el disc, més que el disc t'acompanya tu, crec. I això mola molt. Sí, és algo que abans ho dèiem amb la Carlota, és que costa molt últimament perquè hi ha molt... Jo no tinc temps, clar que temps físic potser sí, però per escoltar-me tot el que surt o escoltar-me tota consciència, i de vegades només necessites com un disc, tancar els ulls i fer com tot el viatge, i no passa amb tots, evidentment, perquè és que tampoc no podem fer el mateix amb totes les persones, vull dir que és com l'atenció que pots ficar en un disc i disfrutar-lo així de dalt a baix, és com algo molt guai, no? Perquè potser ho estem perdent perquè ara tot és com molt ràpid, però hi ha hagut diversos discos d'aquests últims 2 o 3 anys que m'ha passat, no? L'últim disco d'en Floating Points amb en Pharoah Sanders, per exemple, que és com un disc que ha anat molt bé com per fer com la feina de meditació, no, per dir-ne, jo què sé, no és meditació, però parar i escoltar-te el de dalt a baix i dir, uah, què acaba de passar? Això és molt guai, saps? I no passa amb tots... Costa molt. Però mola molt fer l'exercici, saps? Forçar-se... Vull dir que jo també peco de no escoltar-m'ho tot sencer. L'altre dia em vaig ficar el nou disco d'en Sufjan Stevens tot sencer a l'autobús i vaig posar-me a plorar, que deurien pensar què li passa a aquesta noia. Però va ser també com un... Uah, tio, vull dir que és molt bonic arribar a això. És que l'experiència de consum canvia molt. No és el mateix consumir una playlist de cançons que consumir un disc sencer. Vull dir, el viatge és molt diferent. Sí, és una altra cosa, que també, evidentment, que jo també em faig playlist i me'ls escolto perquè m'ho manego a la meva manera. Però sí, el del disc és una cosa... I no s'ha perdut, no? Que molta gent diu, no, però és que ara... Però és que la gent encara s'escolta discos. Encara que sigui molta menys, val molt la pena fer les coses per aquest petit percentatge. 100%. O sigui, no tiraré la tovallola només perquè ara és com... No passa res, saps? Tot dels singles, ja. Sí. També, jo com això penso també molt amb els concerts. Quan tu vas a un concert sentat i el gaudeixes, és que és un concertón. En canvi, pots anar a un concert i passar-t'ho molt bé de peu, però perquè és un bon show. Jo crec que com concert i show també hi ha una diferència aquí, que en el teu cas, a part, el teu directe anaves amb arpa, anaves amb un clarinet baix. Vull dir, són instruments que no s'acostumen a veure en concerts a dia d'avui. Sí. No dic auditoris, ja dic a qualsevol lloc no s'acostuma a veure aquest tipus d'instruments. Sí, ha sigut un exercici molt entretingut portar-lo en directe, perquè molta gent al principi era com, hòstia, però és que això és molt d'auditori. Que al final és com una cosa culturalment, és com, sembla que si fiques un clarinet i una arpa ja fos com una cosa de públic assegut i la gent fora. I en realitat, vull dir, i tu com lluny, no? Sí, I en realitat per mi, al contrari, les experiències més guais han sigut com més a prop estava del públic i es creava més aquesta connexió, no? Però sí, realment, no sé, ha sigut un esforç. Sí, per mi ha sigut molt diferent, saps? Portar aquest disc al directe. He fet molts canvis en un any. Al principi vaig començar amb una cosa, després que la vida real és una altra, ho adaptes, tal, no sé què, viatjar amb tot el format. O sigui que ha sigut també un any que en realitat no m'he pogut com relaxar, saps? En aquest aspecte. Has anat revisant el directe. Sí, fins que he trobat la fórmula perfecta, diguéssim, però ha sigut vull dir, no ha sigut treure el disco i deixar de treballar, no? De fet, al contrari, cada vegada he descobert més coses. Sí, com va ser el setup del directe, inicialment? Que jo vaig fer un concert que va ser el de Música Viva, que era abans que sortís el disc, que vaig fer com amb violoncel, amb contrabaix, amb arpa, que era com el format de somni, diguéssim. En el que no hi havia bateria encara, i la bateria, un tema la tocava jo, un tema la tocava en Mates, bueno... Hòstia! Sí, va ser com un moment... I jo tinc molt bon record d'aquest concert, però recordo que va ser com un xoc també, no? Que és el moment que estàs com ensenyant el teu disc, que encara no ha sortit, et sents absolutament vulnerable, no? La gent ja fa assumpcions a lo que estàs fent. Va ser un moment francament difícil per mi, saps? De dir, hòstia, no sé si se m'està entenent, bueno, no? Si se m'està entenent o... I després, bueno, ha sigut un any de que, bueno, evidentment, econòmicament també he tingut molts xocs, no? No puc anar de gira amb aquesta mini orquestra perquè el món no és tan meravellós. I llavors sí, amb en Jordi Mates, en Marcelí Bayer i en Malcus, és que va ser com l'última cosa que va entrar, que és la bateria. Ha sigut molt guai perquè hem trobat com una nova via. De fet, hem gravat junts, ja estem fent coses i és com un so nou. O sigui que gràcies
a fer aquest disc, ara ja estic trobant un so com cap on anar, no? El quartet. Això va ser, sí, sobretot quan vam anar als Estats Units, que vam estar amb el quartet i tot això ha sigut el moment que hem dit, hòstia, això és com una cosa nova ja, no? Ja no és el disc, és una altra cosa. Quina meravella. Que guai. Que guai. Jo també Ja em volia podeu sentir. Jo tinc moltes ganes, la veritat. Sí. I et volia preguntar, que és un tema també delicat una mica amb això, amb el que dius, quan va sortir el disc, o sigui, és indubtable que de Marjorie ja, sí, clarament hi ha com un canvi abismal, llavors no sé fins a quin punt a tu et va preocupar molt o no el fet de si el meu públic entendrà el que estic fent, aquests dubtes o no, perquè realment, o sigui, jo tinc molts amics i moltes amigues que els hi molava molt el que tu feies, i aquest disc jo crec que els hi va quedar com una mica gran, com no van saber una mica entendre el que estaves proposant. No sé com ho has sentit des de dintre, si tenies aquests dubtes abans, com és la rebuda posterior. Sí, clar, quan l'estava fent realment no tenia... Els dubtes els tenia, però vaig dir que és el que deia abans, no hi puc fer res perquè és el que he de fer, és com una necessitat, i ara el que faci següent també, potser tindré dubtes de que la gent potser no, però ho he de fer. És com una... Em crida molt més la necessitat d'estar fent el que el meu cos em diu, que no pas... Clar, si li hagués de fer cas a tothom la idea predisposada que té del que he de fer, és que acabaria ingressada demà passat a l'hospital psiquiàtric de no sé què, no? Hòstia, ja, però això passa, o sigui, hi ha molts músics que fan el que volen que el seu públic... Sí, però pots acabar com... A no ser que tinguis com una manera de fer les coses que, jo què sé, hi ha gent que ho sap fer, això, i això també ho admiro moltíssim, però jo és que no ho sabria fer tampoc, Però sí, ha sigut un... O sigui, jo estic molt contenta del disc que he fet i no tinc com cap regret, diguéssim, però sí que me n'he donat que, joder, era com un risc que no li havia donat moltes voltes, però que he anat cap a un altre cantó i això comporta pues, que potser diguin, hòstia, m'agradava més la Núria a la guitarra, però no passa res, saps? Vull dir que potser el pròxim disco pues, diran, això sí, però alhora, no hi penso gaire. també penses com el meu públic, no? En plan, què és el meu públic? Clar, Vull dir, és una totalment, cosa molt totalment. fluida, no? O sigui, Totalment. està clar que hi haurà Exacte. gent que connectarà amb la Núria d'ara molt més que amb la d'abans. Llavors, Sí. ara aquest és el meu públic, és el que Exacte. vull, no? O sigui, al final... Sí, sí. O sigui, jo entenc el que el Marc vol dir, però també penso que és que el públic és una cosa que fluctua, que sí. fluctua i que tampoc no... Bueno, sí, que està clar que si tu fas el que et surt de dins et trauràs també com... Sí, i ja el teu vindran, públic. qui hagi de venir vindrà. És una mica com quan canvies una mica com a persona, estàs com fent... Dius, bueno, potser hi ha amics que ara no veig tant, però és perquè estic anant cap a aquest cantó de la vida. Dic, que no et pares a pensar, ostres, hauria d'estar sent la Núria de l'any 2017, perquè al final és com que tant és no, perquè és important, el públic també, jo li tinc un respecte enorme Oh, i al tant. públic, perquè també sóc on sóc gràcies a... I tant de bo al agradi, públic. no? Vull dir, Sí. penses, tant de bo agradi. Sí, Però- però no sé, està bé, a mi m'agrada també, els meus artistes preferits, hi ha discos que no m'agraden tant, però m'agrada també que em facin com canviar el xip. En realitat és com un exercici que admiro, saps? Vull dir que no ho sé. Sí. I una pregunta, Núria. Suposo que ja t'ho han dit, que és com un disc com molt cinematogràfic. Has pensat mai si t'agradaria com que fos la banda sonora d'alguna pel·li? Home, realment sí que ho és bastant de cinematogràfic. Això, de fet, amb l'Ingrid, la meva amiga que hem fet la portada juntes, tot, bueno, la primera persona que va sentir les maquetes, tot, l'Ingrid Ferrer, vam anar a Nàpols. Vam anar a Nàpols. De fet, vam tornar al lloc on hi ha la portada. Com una. I vam com tornar una mica... Vam fer un back in pro així en tot arregle, que vam tornar allà i vam com Això gravar és Pròxida. Això no és Pròxida, Ah, això vale. és Torre del Greco, és una platja al mig d'unes xaboles que està com sí, més enllà de Nàpols. Molt, molt bonic i molt màgic el lloc, i vam tornar-hi per gravar un vídeo que va sortir. Era com una manera de ficar imatges al disc, que va sortir fa poc. Però sí, és que al final tot ve això que deia, una mica de paleta, com una paleta de colors, i a partir d'aquí hi ha el disco, però sí, és cinematogràfic i alhora no ho és, no ho sé. És que el que et vingui al cervell, saps? Jo la proposaria per algunes pel·lis. Jo per acabar, que ja s'acaba el disc per desgràcia, l'última pregunta clàssica és quant d'amor hi ha en aquest disc? No quant d'amor l'has posat tu, sinó la lletra o la música, quant d'amor en parles? Si hi ha molt, si hi ha poc, si és tot amor, si realment parles d'altres coses. En realitat sempre ho és, però, crec que n'hi ha molt, sí. Però, evidentment, no com la idea de l'amor... És com un amor bastant white. No? Com,
en realitat és el que deia, que parla tota l'estona com d'un procés de dol, perquè la meva tieta és un disc que pràcticament va dedicat a ella. Per tant, tot aquest amor va com una cosa molt més grossa de la gent que tinc al voltant, sinó que era com una cosa de dir, necessito com agafar-me a la llum d'algú perquè ara mateix estic que no sé on agafar-me. I en moments d'aquests, en comptes d'enfonsar-me una mica, vaig com refugiar-me amb la idea aquesta de l'amor. Com, no sé, és com Glòria és una amiga meva, com refugiar-me com amb la cosa aquesta més familiar i més de l'amistat. Hi ha molt d'amor d'aquest, jo crec. Que guai. Si no dius que parles una cosa molt trista i ho mires des de diferents prismes, entenc, per entendre més bé tu mateixa. O... Sí, per refugiar-me o per entendre per on estic passant o per, no sé, per simplement com que hi hagi una mica de, no sé, de llum, saps? A mi m'agradaria fer una última pregunta. Vinga, última pregunta. Era el primer cop que tu i la Ingrid treballàveu juntes? No, hem treballat juntes des de fa molt de temps, però és el primer cop que finalment teníem com intentones. Havíem anat a Nàpols fa 3 anys intentant fer alguna cosa, no ens va sortir, i és com a base d'intentar-ho hem acabat fent una portada de disc, ho hem pintat juntes, però sí, és el primer cop que queda com que és algo palpable. Com official. Sí, en un disc, sí. M'encanta. Quan la vaig conèixer no fa gaire i li vaig dir tu ets la que va fer tot això. Sí, és increïble, ha fet una feina increïble, també va pintar totes les postals, totes les fotos. És que té una sensibilitat que ha sigut com, ens hem entès sempre molt bé, però durant tot aquest procés, també aquests anys que han sigut com aquest procés que era com quasi bé difícil, l'Ingrid estava allà, saps? I llavors això és molt bonic quan estàs fent alguna cosa amb algú que t'entén. Perquè no és només com fes-me una foto de promo i després li fiquem el títol amb un no sé què, era com estem fent alguna cosa com ens anava a la vida, saps? Clar, l'obra creix molt, o sigui, passa de ser un disc a una obra molt més multidisciplinar, no? Sí. Que guai. Sí. A mi tot el visual de Cyclamen em sembla una passada. I em sembla full Núria. O sigui, no et conec tantíssim, no? Però és com... Full Núria. Sí. Doncs ho deixem per aquí, no? Ja hem escoltat el disc, així que merci per venir-nos amb nosaltres, Moltes Núria. gràcies, A vosaltres. Núria. Hosti, no m'he menjat el croissant. I ara esmorzarem. Jo una mossegada. Jo ara procedeixo. Ara ens el jalem. Apa, Merci moltes per venir. gràcies. Merci a vosaltres. Ciao. Adéu.